El príncep Ventafocs, de Babet Cole. El príncep Ventafocs no us semblava un príncep, de tan petit, pigallat, pollós i prim com era. A més, tenia 3 germans ganapiassos i peluts que sempre es reien d'ell. A tota hora eren a la disco Palau amb unes princeses amigues seves. I el pobre príncep Ventafocs sempre a casa neteja que netejaràs el que ells embrotaven. Ai, tant de bo fos fort i pelut com els meus germans, pensava a la vora del foc en acabar la feina. Però un dissabte a la nit, mentre ell rentava mitjons, per la xemeneia va caure una fada una mica llardosa. «He vingut per fer realitat tots els teus desitjos», va dir la fada. «Ara ho veuràs. Zis, zis, bum, tic-tac, totxe, aquesta llauna buida serà un cotxe. Bif, bam, bon, bububàs, a la disco tu aniràs». «Ai», va fer la fada, «això no rutlla». Espera't», va dir, «que ho torno a provar». «Dit de rata i ull de tritó petit, que els teus parracs es converteixin en un vestit». «Carai», va pensar la fada, «no volia dir pas un vestit de bany». Un altre cop. «Ara compliré el teu desig més gran, seràs pelut i gegant». I tant que s'hi va tornar el príncep Ventafocs, en pelut i gegant. Es va convertir en un goril·la. «Ostres», va dir la fada, «ja m'ha tornat a sortir malament». «Bé, però això segur que a mitjanit serà com abans». Poc s'ho pensava el príncep Ventafocs, que era un mico gros i pelut, per culpa d'aquell encanteri mal fet. Ell es trobava d'allò més bufó. I a la disco hi falta gent. El cotxe era molt petit, però en va saber treure profit. Però en arribar en aquella disco de prínceps no va passar per la porta de tan gros com era. I va decidir tornar a casa amb l'autobús. A la parada hi havia una princesa molt bonica. «Quan vindrà l'autobús?», va grunyir. Sort que van tocar les 12 i el príncep Ventafocs va tornar a ser com abans. La princesa es va pensar que l'havia salvada, espantant aquell mico pelut. «Espera't!», va cridar. Però el príncep Ventafocs era tan tímid que ja havia fugit corrents. Fins i tot va perdre els pantalons. Però el que no sabeu és que aquella princesa era la bonica i milionària princesa Cèntim d'Or i va dictar un ban per trobar el propietari dels pantalons. El ban que va dictar deia així: «La princesa Cèntim d'Or decreta que es casarà amb aquell que es pugui posar els pantalons perduts pel príncep que la va salvar de ser menjada pel gran mico pelut. Avui començaran les emproves». Hi van arribar prínceps d'arreu que van intentar de posar-se'ls, però els pantalons es recargolaven i no ho aconseguia ningú. Com us podeu pensar, els germans del príncep Ventafocs eren uns dels que es barallaven per ficar-hi les cames. Però la princesa va veure el príncep netejant i va decidir que volia que se'ls emprovés. «Aquest mitja cerilla no se'ls podrà posar», van riure els seus germans. Però ho va fer, i la princesa Cèntim d'Or se li va declarar a l'acte. El príncep Ventafocs es va casar amb la princesa Cèntim d'Or i van viure rics i feliços per sempre. I la princesa Cèntim d'Or, com a regal de noces, va parlar amb la fada sobre els 3 germans. I li va demanar que els convertís en fadetes domèstiques. I aquests van haver de fer la neteja del palau per sempre més.